Ja està tot a punt per a la 8a edició de les Jornades Modernistes de la Garriga. Els propers 4, 5 i 6 d'octubre el municipi s'omplirà d'activitats amb aquest moviment com a protagonista. Són unes jornades que serveixen per posar en valor el patrimoni del municipi. Les jornades ofereixen la possibilitat de poder visitar espais que no es poden veure la resta de l'any. S'han organitzat visites guiades, teatralitzacions, tallers i activitats per a les famílies. La cuina també serà present en les Jornades Modernistes. Aquesta setmana, 18 restaurants del municipi ja han començat a fer plats inspirats en la gastronomia de l'època. Bueno, no, la inspiració bàsicament era buscar què podem fer amb el que nosaltres toquem. Nosaltres toquem peix, arròs i marisc. Com li podem donar a un plat un sentit modernista, no? I amb l'únic que vaig trobar que podíem jugar bé i de forma clara era amb els colors, amb els vitralls dels modernistes, aquests florers que són tan bonics. Doncs llavors és un plat que és molt maco i molt viu de colors. Les jornades també comptaran amb diversos tallers, com el de costura, on es confeccionen vestits d'època. I l'últim dia de les jornades es fa la desfilada modernista amb la mostra de tots els vestits a càrrec del taller de costura modernista. Doncs consisteix en que les alumnes que s'apuntin a aquest taller puguin crear el seu propi vestit per lluir a les jornades modernistes. Comencen de zero, fan els patrons, tallen el vestit i després van fent, bueno, fan la confecció i els complements. O sigui, això és el taller. I entre totes, doncs, aportem idees, busquem idees a internet o a l'època i bueno, cada una tria el seu vestit i anem elaborant al llarg de tot el curs. També hi haurà activitats pels més petits que podran descobrir els jocs més populars del modernisme.